Us proposo ara fer el següent problema, que és molt paregut, és d'edats, però és un problema en què la condició és a futur, és a dir, què ocorreix d'ací 6 anys amb les edats, val? I això en realitat és la condició que ens conduirà a l'equació, perquè si vos fixeu l'estructura és la mateixa. Podeu pausar el vídeo i llegir-lo tranquil·lament, però bàsicament me pregunten per quina edat té cada un, val? I me diuen que Didac, val? I vaig a fer el mateix plantejament. Didac té 5 anys més que Josep, o sigui que si Josep tinguera 8 anys, Didac tindria 8 més 5. I Juan té 41 anys. I en general, si l'edat de Josep no sé quina és, la de Didac serà x més 5, que seria la de Josep més 5, i la de Juan, com sí que sé quan val, seria 41. Per tant, en realitat tinc només una incògnita, igual que abans, val? I aquestes dues pareixien dos, estan relacionades entre si. I ara podria plantejar una equació, però l'equació no queda gens clara, perquè diu d'ací 6 anys entre Didac i Josep igualaran l'edat de Juan. Val? O sigui, que el que m'està dient, val? És que d'ací, això és en el moment actual, val? Però en un escenari futur, val? Que són 6 anys més, el que ocorrirà, val? En general, si ja voleu, vale? Podem escriure en general, l'edat de Didac serà x més 5 més 6, val? Perquè tindria 6 anys més, és a dir, 8 més 5 més 6, no? I esta serà x més 6 i l'edat de Juan serà 41 més 6. I el que m'està dient, val? Vaig a intentar traduir d'alguna manera, diu, d'ací 6 anys, l'edat de Didac entre Didac i Josep igualaran la de Juan. És a dir, en el futur, val? Estic parlant del futur, en el futur, l'equació seria la edat de Didac més la edat de Josep, diu, igualaran la edat de Juan. Però clar, estem parlant de que això és una cosa que ocorreix en el futur, és a dir, no puc plantejar-la amb aquestes variables, sinó que serà a futur, val? Que era això. Per tant, en el futur, l'edat de Didac serà x més 5 més 6 més la de Josep, que serà x més 6, i igualarà a la de Juan, que és 41 més 6. Per tant, aquesta seria la meva equació. Val? Estratègia, per tant, plantejar l'equació en el futur, perquè m'està dient d'ací 6 anys entre Josep i Didac que igualaran a la de Juan. Val? Per tant, esta no és l'edat de Didac, en realitat esta és l'edat de Didac en el futur, si voleu, i esta és l'edat en el futur, bueno, jo he ficat així futur per a que quede clar, però simplement es tracta de plantejar com es relacionen les edats entre si i després, val? Fer el canvi a l'escenari futur, que seria en aquest cas sumar-les 6 anys, o me podrien dir en el passat, és a dir, se podria jugar molt, no? Però tindré clar, val? Com es relacionen les variables, en aquest cas les edats, en el futur i en el passat, i ja plantejar l'equació. Vaig a ficar la càmera ràpida i resolc el problema. Molt bé, he aplegat a la solució de que x és igual a 15, és a dir, que l'edat de Josep serien, val? Ara ja vaig a comprovar-ho tot, seria 15 l'edat de Josep, 15 més 5 serien 20, i la de Juan seria 41, sempre val 41, molt bé. I en el futur, en teoria, serien 6 anys més, Didac tindrà 26, Josep tindrà 15 més 6, que són 21, i 41 més 6, bueno, que la tinc així, val? Que serien 47. I en teoria, aquests dos han de sumar, ara ja estic comprovant la solució, val? Hauríem de sumar 47, que sí que és correcte, 26 més 21 és 47. Per tant, he comprovat la solució, sempre que pugueu, comproveu la solució, com sempre, i vos assegureu que teniu correcte el problema. Molt bé, espero que hagi quedat clar. Si teniu algun dubte, me fiqueu algun comentari. Fins a la pròxima!